Com dèiem abans, entre el 39 i el 59 és un període de recessió econòmica i d'autarquia. Aquesta crisi constant potser tenia tres causes. Un, evident, els efectes de la Guerra Civil. L'altre, la mateixa política econòmica del franquisme. I també cal tenir en compte un sistema de finançament molt deficitari. Pensem que en aquella guerra va haver més de 500.000 morts, més els 300.000 exiliats i les enormes quantitats d'edificis derruïts, infraestructures destruïdes, les enormes pèrdues materials. La segona causa, la política econòmica del franquisme, es basava en dues característiques. Per una banda, l'intervencionisme i per l'altra, l'autarquia. L'intervencionisme de l'Estat era una necessitat de control de la producció i del consum, a través de fixar preus i control dels salaris o racionar el consum. D'aquesta manera controlaven aquest consum de la població. Al mateix temps, per controlar la producció, es va crear diverses institucions, com per exemple l'Institut Nacional d'Indústria, que actuava en algunes àrees econòmiques on la iniciativa privada no arribava. Per exemple, en l'electricitat, Endesa, o en l'automoció, Seat, Pegaso, diversos altres sectors. L'autarquia era una política econòmica pròpia dels feixismes encaminada a l'autosuficiència d'un sistema econòmic, amb la reducció de les importacions i l'aprofitament dels recursos propis. Aquesta política expressava una voluntat d'aïllar-se econòmicament de l'exterior, que es palesava en un refús de l'entrada de capital estranger, limitant tant les importacions com les exportacions, buscant així la independència econòmica respecte a l'exterior. El sueño económico del franquismo había sido desde el final de la guerra conseguir el autoabastecimiento. Su pretensión era que el país fuera capaz de producir todo lo necesario para la vida y la industria nacional sin necesidad de realizar intercambios con el exterior, es decir, la autarquía. A comienzos de los años 40, el gobierno pone en marcha el Instituto Nacional de Industria, el INI, con el fin de impulsar desde el propio Estado la industrialización de España. La producción de carbón, acero y la energía hidroeléctrica son las consideradas prioritarias para reconstruir el país. Pero el cierre de los mercados internacionales a causa del bloqueo produce la paralización de muchos proyectos industriales, puesto que no es posible importar la maquinaria pesada necesaria ni tampoco las materias primas de las que el país carece, como el petróleo. La escasez de gasolina obliga a los españoles a recurrir al ingenio. Este coche a pedales, llamado el autopedal, no necesita gasolina. Tampoco estos taxis, que funcionan con baterías recargables. L'objectiu d'aprofitar els recursos propis es demostrà impossible, ja que Espanya no produïa matèries primeres imprescindibles com ara el cotó, ni posseïa prou fonts d'energia com ara el petroli. Tampoc no produïa els aliments suficients per a tota la població, la qual cosa encaria els productes de primera necessitat, que va provocar el racionament per part de l'Estat. El govern, l'any 1939, promulga el racionament, com a mesura temporal, per assegurar el proveïment dels productes de primera necessitat a tota la població. En realitat, la mesura va durar 12 anys. Cada família tenia dues cartilles de racionament, una per la carn i una altra per la resta de comestibles. A l'any 1943 es van substituir les cartilles familiars per les individuals. Per les empreses existien els cupos, que eren una quantitat de matèries primeres o energètiques que l'Estat concedia a determinades empreses perquè funcionessin. Aquest sistema va provocar diversos casos de corrupció. Així doncs, el comerç interior es va veure profundament alterat per l'escassetat de productes i la regulació de preus per part de l'Estat. El racionament i els preus oficials van donar lloc a l'extraperlo, o mercat negre, al marge de la llei, els preus dels quals eren tres vegades superiors als oficials.
dramática escasez de alimentos en la España de posguerra hace florecer un colosal tráfico ilegal de víveres. Es el llamado extraperlo que abastece el mercado negro. Nada más acabar la guerra, el Estado ha implantado el racionamiento para tratar de garantizar la pura supervivencia de la población. Pero los más pudientes acuden al mercado negro para completar esas cantidades mínimas de alimentos que se pueden obtener con la cartilla de racionamiento. La lucha contra el hambre y la miseria es el afán primordial de los españoles de los años 40. La pésima alimentación y las ínfimas condiciones de vida provocarán durante toda la década una gran mortandad a causa del tifus y la tuberculosis. I com a tercera causa, un sistema de finançament deficitari. El finançament de l'Estat era molt deficitari a causa de la inexistència d'impostos directes. L'Estat es va veure obligat a finançar la despesa pública amb la emissió de deute públic, que era obligatòriament adquirit pels bancs. Aquesta política va provocar una situació de permanent augment dels preus que va agreujar la pobresa, la fam, la desnutrició i la misèria. El nivell de vida que hi havia abans de la guerra no es va recuperar fins al 1953. La situació econòmica de 1936 es va començar a recuperar en els primers anys de la dècada dels 50. Si bé no es va abandonar totalment la política autàrquica, sí que van suprimir-se algunes mesures intervencionistes, com ara la cartilla de racionament, que es va abandonar l'any 1952. També va ajudar la fi de l'aïllament internacional i l'inici de l'ajut nord-americà amb els préstecs i el pacte de Madrid de 1953. Amb aquesta ajuda i amb la lenta recuperació de les importacions i de les exportacions, va començar un creixement econòmic molt moderat. Però la inflació no es va aturar i el pagament de les importacions feien disminuir les reserves de divises de l'Estat, fins a arribar pels vols de 1957 a la insolvència. L'Estat estava a punt de fer fallida. Calia un pla per estabilitzar la situació econòmica. Francisco Franco, caudillo de España por la gracia de Dios. Esta es la leyenda que alrededor de la efigie de Franco lleva la nueva moneda de una peseta que se pone en circulación en 1948. Franco, que empieza a ganar la batalla de su supervivencia en el poder gracias a la Guerra Fría y la consiguiente suavización del aislamiento internacional de España, se decide, tras 12 años en el poder, a poner su cara en las monedas españolas. La lotería de Navidad es la única vía que tienen los españoles para acceder al mundo de los sueños. Para casi todos, el sueño es el mismo, que les toque el gordo, para salir de pobres. Los años 50 traen a los españoles la esperanza de que acaben, después de tantos años, el hambre y las penurias. Esa esperanza se cumplirá a mitad de la década, cuando España recupere por fin el mismo nivel de vida que disfrutaba antes de la guerra. En 1952 desaparecen las cartillas de racionamiento y el racionamiento de los alimentos de primera necesidad. Ya se puede comprar libremente pan,